Anem en directe a l'Hospital de Son Espases. Allà es troba la nostra companya Elena Fernández. Elena, bon dia. De moment, Mallorca és l'única illa on augmenta la xifra de pacients hospitalitzats. Bon dia. Efectivament, Mallorca és l'única illa on augmenta. En les darreres hores s'ha afegit una nova hospitalització i això fa un total de 37 persones que romanen hospitalitzades aquí a Mallorca i 11 d'elles encara es troben a les unitats de cures intensives. Pel que fa al personal sanitari, durant tota la pandèmia s'han contagiat 365 persones i aquí a Mallorca segueixen en actiu 23 persones d'aquest personal sanitari i 36 en vigilància activa. Hem pogut xerrar fa una estona amb el president del Sindicat de Metges de les Balears i ens comentava que de tots els contagis totals que s'han produït aquí a les Balears, el 25% són personal sanitari. Per això, ara reclamen al govern un complement Covid, un complement a més també per l'esforç que han fet els sanitaris durant tota aquesta pandèmia i per l'esforç que hauran de fer en cas de que es torni a produir un rebrot a la tardor. A més, Miguel Lázaro comentava també que aquest complement Covid s'està aplicant a totes les comunitats autònomes. Se nos diga que, bueno, que al médico se le paga y que si se le paga es para que haga su trabajo, ¿no? O sea, las palabras llenas de nula empatía. Tampoco se nos ha subido el 2% del presupuesto que nos tenían que subir, que venía de Madrid y estamos en junio y todavía no lo han subido. Prácticamente las comunidades autónomas, excepto dos, lo han subido. Y entonces ahora nos sentimos maltratados. Nos parece que hay una ingratitud por parte del gobierno.